La idea de l'Audiosnap sorgeix a uh, una tarda del 2012, que estàvem aquí a, a l'espai Biosfera, que abans es deia Les Moreres, i estàvem amb dues amigues prenent rep, prenent una cosa durant la tarda. El cas és que ens vam començar a fer fotografies doncs, per enviar-nos-les, per enviar-les uh, enviar als que no estaven aquí, però veient-les immediatament veiem que els hi faltava alguna cosa, veiem que no, no, no eren prou, prou xules i immediatament vam veure uh, que el que li faltava era el so. Uh, era realment una tarda ideal, el vent movia les fulles dels arbres, els ocellets sonaven com, cantaven com canten ara, tot això faltava, tot això li faltava al moment. I immediatament vam, va sortir l'idea idea de, de fotografies amb so. They say that there aren't many pictures that can speak for themselves, What if from now on they could all speak for themselves? L'aplicació la vam desenvolupar per al nostre compte, però a l'hora que la desenvolupàvem vam presentar-nos a diversos concursos d'aplicacions, de, de negocis, de projectes a internet. El primer on vam, vam guanyar va ser el Mobile Monday de, de Londres. Després això ens va ajudar a guanyar el, un concurs també durant el Mobile World Congress, on hi havia contactes molt interessants que ens van ajudar a entrar a Guaira, que és l'acceleradora de Telefònica. La manera com Audios funciona és com una aplicació de fotografia qualsevol. Uh, tu dius que, va, que vols fer una fotografia i mentre estàs mirant per l'objectiu ja està gravant el so. I en el moment que fas la fotografia es queda amb els 5 segons d'àudio últims d'aquest moment. I mentre estàs mirant per l'objectiu ja està gravant el so. I en el moment que fas la fotografia i aquí bueno, ja està, i ja la pots publicar directament on vulguis, a totes les xarxes socials o compartir-la amb els teus amics. Immediatament va començar ja a funcionar a, funcionar a, Latina, a Amèrica Llatina, tot Sud-amèrica, principalment Mèxic i Brasil. Fins al punt que el desembre de l'any passat teníem 20.000 usuaris i ara mateix en tenim ja 150.000. Els usuaris són més, més difícils d'aconseguir aquí, o més cars d'aconseguir aquí que a Sud-amèrica, principalment per als preus eh, que costa, per el que costa apareixen els mitjans de comunicació. Un usuari a Sud-amèrica pot costar 25 cèntims d'euro i un aquí pot costar entre un euro i mig i dos. D'aquí a poc tancarem una, la següent ronda d'inversió i sí que l'objectiu immediat és créixer a Catalunya i des d'aquí expandir-nos per tota Europa. Nosaltres amb Audiosnaps el que volem és, és canviar la fotografia per sempre. Volem que tothom faci fotografies amb so en un futur proper. Uh, volem que tothom pugui capturar els moments d'una manera molt més rica, molt més intensa, molt més semblant a la realitat que, que el que s'ha fet fins ara. I per això volem uh, créixer a tot el món. A molta gent li pot semblar curiós que un projecte amb ambició global doncs, neixi a, a l'espai biosfera de Cardedeu, uh, quan representa que els nuclis creatius uh, a nivell mundial doncs, són les grans ciutats, són Barcelona, són Berlín, són Nova York, són Los Angeles, són San Francisco... Uh, per què passen aquestes coses? Doncs al final el cas és que les idees, les idees surten de qualsevol lloc i, i surten de situacions de la vida quotidiana i els grans projectes uh, que més han triomfat resolen uh, problemes de la vida quotidiana. I, I jo crec que això, les grans idees sorgeixen moltes vegades de, de conversacions amb amics i això pot passar a qualsevol lloc del món.